La pandèmia del Covid-19 ha posat de relleu, un cop més i de forma especialment punyent, les greus discriminacions que la nostra societat encara exerceix sistemàticament sobre nosaltres, les dones. Durant el confinament de març-abril del 2020, les dones van manifestar en gairebé el 60% que érem nosaltres les persones que ens ocupàvem de manera principal o en exclusiva de les tasques domèstiques, tot i que la nostra presència en les ocupacions de primera línia era majoritària. 64% en venda de productes bàsics, 86% en personal de neteja, 80% en personal de serveis socials, 84% en persones de residències per a gent gran i 70% en personal sanitari i farmacèutic. No sembla que els hàbits patriarcals en la distribució dels usos del temps pel que fa a la corresponsabilitat hagin estat afectats pel confinament, tot i que l'increment de la convivència d'homes i dones a les llars ho hauria d'haver facilitat. Els estereotips encara són ben arrelats en l'imaginari dels homes. Les tasques domèstiques, de cura de les persones dependents i de les obligacions escolars de fills i filles han recaigut majoritàriament sobre nosaltres. Les dones teletreballant i fent-nos càrrec de tot. Les dones en primera línia i trobant-nos les coses per fer a casa. Les dones continuem dedicant entre 2 i 3 cops més de temps a totes les tasques domèstiques i de cura. I això va en detriment de la nostra carrera professional i del nostre temps de lleure, que hauria de ser exactament igual d'important que el dels homes i, a més, minva la nostra salut i el nostre benestar. Les dades ens demostren que vam ser les dones les que vam estar més exposades a nivell de salut, justament en el període de confinament més estricte. Les enquestes realitzades van concloure que en gairebé el 60% érem les dones les encarregades de la cura de les persones dependents a càrrec i en el 64,2% de les responsabilitats escolars de les criatures durant aquest període. En un 92% dels casos també som les dones les que ens agafem les excedències per tenir cura dels nostres fills i filles. És també el moment de recordar que durant el confinament se va agreujar manifestament la situació de tensió derivada de totes les formes de violència masclistes com a conseqüència de la convivència obligada i continuada de les dones amb els seus agressors. Gairebé es van doblar les trucades mitjanes setmanals a la línia 900-900-120 al llarg dels mesos de març a juliol, de confinament i de desescalada. En general, les afectacions per a la salut i el benestar directament per la Covid-19 o per la crítica situació social ha recaigut molt més sobre les dones, com també ens indiquen les dades en impacte emocional i de salut mental, sentiments de por, d'angoixa, de tristor, qualitats del son, estat d'ànims, preocupacions, entre d'altres. Cal lluitar perquè aquesta crisi no suposi un pas enrere en cap dels avanços socials que els darrers anys hem assolit, especialment a nivell de consciència social, envers la igualtat de tots els drets humans de les dones i en relació amb els homes, dret al treball, dret a la corresponsabilitat efectiva i paritària, drets sexuals i reproductius, dret a la igualtat en la presa de decisions i dret a la salut i dret a la societat lliure de violències masclistes. Hem d'aprofitar aquesta crisi per consolidar una transformació social de base feminista que es tonqui un cop definitiu els fonaments d'aquesta societat masclista i androcèntrica, en la qual els homes encara no han après a renunciar a cap dels seus privilegis, perquè les seves companyes puguem viure en les mateixes condicions i oportunitats que ells. Ens ha canviat la vida. És el moment de treure profit d'aquesta situació de canvi i d'evolucionar, per a una transformació estructural on les dones puguem desenvolupar en plena llibertat tots els àmbits de la nostra vida, sense barreres androcèntriques, sovint invisibles però eficaces, sense les càrregues patriarcals que s'estenen com fem nosaltres, sense les pors amb les quals els ho és més còmode que visquéssim. Les causes de les desigualtats de gènere són les actituds i les conductes encara majoritàries d'homes abusives i aprofitades que no respecten el dret de les dones a una societat justa, en igualtat d'oportunitats, corresponsable i lliure de violències masclistes. Fa un any va ser el darrer 8 de març, quan vam ocupar els carrers, els espais públics, per fer sentir juntes el nostre dret a ser iguals a tots els àmbits de la vida personal, social, professional i política. Enguany, potser no podrem sortir als carrers tan massivament, però igualment farem sentir la nostra veu arreu,
i també ho farem a través de les xarxes socials. Les impregnarem de les nostres reivindicacions perquè arribin als que tenen més poder per fer canviar les coses, perquè arribin als que creuen als nostres amos, perquè arribin als nostres companys que no ens deixen traure del tot l'embolcall patriarcal que els protegeix i els afavoreix, injustament perquè arribin als que ens volen silenciar i ens confonen per continuar a casa, aïllades i callades, perquè arribin a totes les dones que encara no han pres consciència que sovint el nostre opressor el tenim al costat, que no fan absolutament res per canviar ni ells ni els seus congèneres. No es tracta que us pregunteu en què ens podeu ajudar, sinó que penseu i feu el que vos correspon, com a pares, parelles i convivents. Pensar en organitzar les tasques domèstiques i de cura ens ocupa molt de temps, que traiem de la nostra carrera professional i del nostre temps de lleure. Tenim tot el dret a dones com a reclamar-vos i exigir-vos que ens feu pare. La meitat n'és suficient. Totes les institucions i agents socials s'han d'esmerçar perquè més que mai s'incorpora la mirada de gènere i interseccional en les polítiques públiques i en l'aplicació de tots els projectes de recuperació i protecció social que caldrà desplegar els propers anys, a fi que es faci efectiva una veritable corresponsabilitat paritària, mitjançant la qual se reforça de forma definitiva el fonament i l'efectivitat de tots els nostres drets. En un moment crític com l'actual, de transformació social, resulta essencial garantir el canvi dels valors socials, on la perspectiva de gènere i la mirada feminista i interseccional substitueixin els estereotips patriarcals, androcèntrics, etnocèntrics i heteronormatius encara tan presents en les moltes polítiques i actuacions dels poders públics i els agents socials, i replicats i reproduïts de manera més o menys inconscient mitjançant el sistema educatiu i els mitjans de comunicació. Cap pas enrere, tots i totes cap endavant, cap a una societat d'iguals. La Llei 17/2020, de 22 de desembre, de modificació de la 5/2008, de 24 d'abril, del dret a les dones a erradicar la violència masclista, aprovada en finalitzar l'any, ha de suposar, sens dubte, un important pas endavant per a la garantia dels drets de les dones en situacions de violència masclista, amb la inclusió de noves formes i àmbits que estableixen violències digitals, obstètriques, de segon ordre, vicàries i institucionals i les responsabilitats en les seues aplicacions tècniques i pressupostàries per part de totes les administracions públiques. La pressió que hem viscut les dones durant aquest darrer any ens ha estat molt superior a la dels homes, havent de combinar el teletreball amb les tasques domèstiques, amb situacions laborals més precàries i més vulnerables. Per això, volem destacar les condicions extremes amb les quals han hagut de treballar les professionals de primera línia d'atenció a la salut, a la gent gran, a l'alimentació, entre d'altres. Com també volem parlar de les dones en situacions irregulars, que han vist agreujar-se la seva situació de precarietat. Les professionals dels serveis d'atenció a les dones en situació de violència masclista i les dones grans que ens han deixat i totes les que no ens han pogut conviure i gaudir del contacte amb les seues famílies i el seu entorn més proper. Per totes elles, molt especialment avui també, ens manifestem. Com dia Maria Mercè Marçal, dins la pell de l'onada salada, serem 500, serem 1.000. Prendrem el compte a la tombada, juntes farem la nostra nit. Serem millors, serem milions i milers de milions. I vosaltres, els homes, ja feu tard, molt tard. Ha arribat l'hora que us apunteu massivament en la lluita per una societat justa, on totes les dones, des de la nostra diversitat, tinguem els mateixos drets i oportunitats que teníeu vosaltres des del moment de néixer. Moltes gràcies.